La parròquia de Crist Rei de Manacor celebra el 25 aniversari de la fundació del grup d'esplai. Era l'any 1981 quan s'iniciaren les primeres gestions per crear un moviment infantil i juvenil dins la parròquia. Aquest dia l'Esplai Crist Rei està celebrant el 25è aniversari i avui en concret, que és el dissabte aquest vespre, a les 6:30 hi haurà una missa, després inauguraran una exposició on hi haurà una gran quantitat de fotografies, però també hi haurà altres objectes, moltes coses que són records de l'esplai, de campaments i de diferents moments. Participaran en aquesta celebració la comunitat parroquial, com és de suposar, però també hi prendran part antics monitors i l'equip actual de monitors, els pares, els infants, qui vulguin participar. És una celebració important perquè amb aquest nom d'Esplai Crist Rei molta de gent s'hi sent identificada. Durant 25 anys és molta la gent que ha anat desfilant a èpoques molt diferents. L'esplai ha conservat sempre el mateix esperit, però són moments molt diferents. En 25 anys el món corre molt aviat i s'han hagut d'anar adaptant tots. És molta de gent que avui se sentirà identificada amb aquesta celebració, que de qualque manera s'avui tornarà un poquet viu l'escut interior de l'esplai. Els mateixos ells monitors ens han fet arribar quantitat de coses per posar a l'exposició, molt de records i també quantitat de fotos. És una hora baixa per tenir els sentiments a flor de pell i també compareixerà algun dels rectors que hi ha hagut aquí aquests anys passats, especialment Andreu Genovart, que va ser el fundador fa 25 anys d'aquest grup. L'esplai va començar a la parròquia de Crist Rei als anys 80, que eren uns anys molt guapos, eren els primers de la democràcia. Jo era capellà bastant més jove que no ara. I veiem que quan s'acabava la catequesi de primera comunió hi havia com un buit. I també a nivell de diòcesi començava a haver-hi això del grup d'esplai que posaven en marxa les parròquies. Des d'aquí molt van animar, van començar a fer el curset de monitors, un servidor em vaig esforçar i vaig fer també el curset de directors per poder dirigir una acampada i començaren d'una forma, diguem, molt rudimentària, amb molt pocs elements, diguem, materials, però amb moltíssima il·lusió i vam fer un bon equip i començàrem ja de les acampades i els primers anys, ja he dit, d'una forma molt rudimentària, però carregats d'alegria i de ganes d'anar educant el jovent. I no ho sé, penso que aquí estan els resultats perquè hi ha hagut unes persones que van sabut continuar i això, gràcies a Déu, ha durat 25 anys. Per mi, l'esplai ha estat una fita important dins la meva vida, en el sentit que m'ha ajudat a veure quin era el meu camí, quin era el camí que havia d'aprendre dins la vida, estant a de vores de més, ajudant en els altres en la mesura de lo possible. I això, complementat amb altres opcions, m'ha duit on som ara, que és en el seminari. L'esplai ha jugat un paper important dins la parròquia per la seva dimensió social. La comunitat parroquial ha tingut un espai de renovació en la relació amb la gent jove i amb altres institucions i persones del poble.
i els nins han trobat un espai per compartir, conviure, participar en les festes i prestar el servei gratuït als altres. El moviment Esplai podríem dir que té tres opcions. Una és l'opció social, i no hi ha dubte que ho du endavant, perquè posa en relació nens i nines de Manacor de diferents famílies, de diferents barriades, de diferents escoles, de diferent rang social i gent molt diversa. I també posa en relació nens de diferents edats, on d'una manera molt lliure, com és una activitat de temps lliure en dissabte de matí, ells, encara que moments funcionen per edats, altres moments tenen una interrelació entre ells i també en moments d'acampada. També crec que fa una tasca d'integració de discapacitats. Sempre hi ha hagut aquesta dimensió dins l'esplai i encara més aquests anys darrers. També crec que podem incloure l'esplai a dins els grups ciutadans o entitats ciutadanes que treballen pels pobles, que s'hi fan presents en moments de festes o també a altres moments en què la vida ciutadana demana d'aquesta col·laboració d'uns grups i altres. I també crec que l'esplai té a molt de moments un caire crític sobre veure la realitat amb una visió una mica crítica per tal de millorar tot allò que és millorable, ja que amb aquestes coses se duen endavant la tasca social d'aquest grup. L'esplai, des que jo hi vaig entrar i record, ha tingut una participació en moltíssims d'actes. Des de Sant Antonis, que cada any és fogueró, el fèiem entre monitors grans, joves, després les festes de Crist Rei, participant, i per mi que encara segueixen, i muntant jocs i gincames. Les fires i festes, veig que s'ha tornat a recuperar. Després també a nivell de Mallorca, en el meu temps hi havia la diada i la mostra de la cançó, ara actualment se fa la trobada tot plegat, que és una participació de tots els esplais de Mallorca a un poble, i enguany, per sort, el tenim a Manacor. Les al·lotes no en valen perquè són pillos. Bueno, l'esplai és un sentiment que se du dins el cor. No sé exactament com ho vols expressar, però és una cosa que se du. També el que fem és col·laborar socialment a Follerons, juntament acollim a vegades gent que té discapacitats, coses crescudes. Bé, nosaltres de caràcter social, aquí dins Manacor, fem bastantes coses.
com pot ser, per exemple, el Folguerós de Sant Antoni, que enguany hem fet primers i la veritat és que estem molt contents. Lleira social, nosaltres som un club d'esplai que tenim bastant de casos d'integració. Tenim tots els nens de la llar d'infants d'aquí de Manacor que venen. Després tenim un programa en els serveis socials de Manacor. També podríem dir que a nivell de barri l'esplai ja és molt conegut i no només a dins del barri, sinó ja han sortit de Manacor, ben que dir, ja estem a dins Manacor. El que passa que molta gent no acaba de conèixer específicament què és l'esplai. Però bé, jo l'únic que faria, els convidaria a venir, a que ho provassin un dia i ja estaria. Som monitora d'aquest club d'esplai des d'enguany, perquè està quan m'he tret el títol de monitora, i res, i m'agrada venir aquí també per allunyar-me una mica del que és la meva vida durant la setmana, i el que volem inculcar en els al·lots són els valors de l'amistat, de saber compartir. And I wanna believe you when you tell me that it'll be okay. Yeah, I try to believe you, but I don't. When you say that it's gonna be, it always turns out to be a different way. I try to believe you, not today, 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 today. Altra dimensió de l'esplai de Crist Rei ha estat l'educació amb valors positius com el respecte a la natura, l'amistat, la reivindicació del que és just, la tolerància, l'acceptació del que és diferent, la destresa i habilitat, saber escoltar, parlar i demanar perdó quan cal. També té una dimensió, una opció que dèiem educativa, formativa, educadora. I l'esplai no hi ha dubte que és una escola de valors, on hi entra l'amistat, el compartir, saber conviure amb els altres, saber perdonar, entre la dimensió de país, de llengua, de medi ambient, habilitats manuals, tot allò que puguin ser arts, i fa, per tant, una educació integradora.